Hola a tothom, sóc Marta Rosselló, responsable del programa AFIS de Granollers i en el vídeo d'avui treballarem el treball cardiovascular. D'acord? El treballarem de dues maneres. Primer, amb música, amb dues cançons i després farem un circuit. Per tant, comencem amb música i m'aneu seguint. D'acord? Són quatre passos d'aeròbic que podeu fer-ho tant amb la música que poso com amb altres músiques que puguem trobar per casa. Vinga, som-hi! Cançó, agafarem un bastó d'escombra, d'acord? Som-hi!
Fins aquí el treball de cardio amb música, activitat dirigida, i a continuació us presentaré cardio amb un circuit. Fins ara! Una altra de les maneres de fer treball cardiovascular és mitjançant un circuit per estacions. Per fer-lo necessitarem 2 quilos d'arròs, 2 sacs d'un quilo, o de sal, o farina, o el que tingueu. Una garrafa d'oli, en aquest cas pot ser d'aigua, està mig plena perquè ha donat casualitat, però si està una mica més omplerta millor. 2 patates, jo he agafat patates també perquè no tenia res més, però pot ser qualsevol fruita, taronges, llimones, el que tingueu, una cadira i el bastó d'escombra, d'acord? Amb el tema dels circuits és molt important que a cada estació on hi ha material es treballi un grup muscular diferent perquè no hi hagin sobrecàrregues, això és molt important, i hem d'estar una mica pendents del rellotge. Per què? Perquè cada estació dura un minut i automàticament quan s'acaba el temps es deixa el material al terra i es canvia sense descansar a l'estació següent. Anem a començar. Hem de fer una mica també de treball de memòria i atenció per recordar-nos què es fa a cada lloc. D'acord? Començarem aquí en tren superior i farem una mica de treball de bíceps. Esquena recta, mirada endavant, abdominal ben apretat i toquem de la cuixa a l'espatlla amb el paquet d'arròs. Qui tingui problemes de tendinitis, que ho faci sense pes addicional. D'acord? Com que dura un minut cada estació, als 30 segons hem d'estar una mica pendents, canviem el peu de davant. D'acord? Més o menys unes 15-20 repeticions pendents del rellotge i deixem el material a terra i canviem. Següent estació, treballem abdominal. Des d'aquí, flexió lateral, pugem una mica l'espatlla i torsionem el cos. Panxa ben apretada. I més o menys, unes 15-20 repeticions, surt això, canviem de banda. I a la que portem un minut, material a terra i canvi d'estació. Agafem les patates, aquí farem mobilitat de tronc, coordinació general, xoco. Toco patates a baix, xoco patates a dalt. Qui tingui patologia d'esquena pot fer una mica més de flexió, sense que hi hagi flexió de tronc, flexiona més les cames. D'acord? I si anem bé, podem flexionar una mica fent força endavant el tronc. Més o menys unes 15 vegades. Canviem. Quan pujo agafo aire pel nas i quan baixo trec per la boca. Perfecte. Deixem material al terra. Seguim. Treball de tren inferior, les assegudetes o les sentadilles. Tenim la cadira per tenir la referència de fins on hem de baixar. No seiem, sinó que toquem una mica glutis i tornem a pujar. Qui tingui
pròtesis de genoll, pròtesis de maluc, no cal ni que toqui, baixa una mica. Però si tenim cames i pelvis sana, baixem a buscar arrossar glutis a la cadira. Aquest cansa una mica més, un minut, però podem, Som-hi. Podem fer flexió-extensió, podem fer les mans aquí, el que us vagi millor. D'acord? Aquí en farem unes quantes més de 15, segurament. I perfecte. Tren inferior. I la cinquena estació, el treball d'arrencada amb el bastó, aquest és molt interessant perquè és molt complet. Farem sortint de les cames entreobertes, toquem a terra, bastó al pit, cama endarrere i braços amunt. Terra, pit, aquí canviem de cama i tornem a fer, Terra, pit, cama endarrere, braços amunt. Qui no pugui baixar fins a baix es queda mig camí, però hem d'anar també fent un treball de coordinació de cames, a més del pes del bastó que aixequem. I també sortiran això, unes 15-20 repeticions. D'acord? El circuit es pot fer 3 vegades, descansant ben bé 4-5 minuts entre sèrie i sèrie. D'acord? Si us atreviu, podeu fer alguna altra volta canviant els exercicis vosaltres mateixos amb els vídeos que ja hem anat fent, que aquí hem utilitzat ja tots aquests implements. D'acord? Estic una mica més cansada. Espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo.